I ara els convidem a fer un passeig sonor a través d'una exposició sobre portades de discos i cartells de festivals a l'Espai Rambleta de València. Una visita que fem de la mà de reconeguts dissenyadors valencians que ajuden a difondre l'obra d'altres artistes. Era l'any 1993. Seguridad Social estava en ple auge i l'encarregat de fer les portades dels seus discos era el desaparegut Paco Bascuñán. El seu treball i d'altres reconeguts dissenyadors valencians s'exposa ara a l'Espai Rambleta a València. Com era Paco Bascuñán, tenim a Juan Nava, tenim a Marisa Gallén, tenim a Lina Vila, tenim a Iván Ramón. Altres joves dissenyadors mostren així el seu talent i creativitat en estos treballs. Buscar que esta portada o este packaging se diferencie de los demás para que llame la atención. Capacitat per a saber composar una peça, per a saber triar el color, la tipografia. També s'exposen cartells de festival de jazz i de certàmens de bandes de música, una mostra que es podrà visitar fins al 13 d'octubre.